La UNESCO va declarar el dia 21 de març Dia Mundial de la Poesia. Per celebrar-ho, la Institució de les Lletres Catalanes celebra una gran festa de la paraula i les lletres i fomenta tot un seguit d'iniciatives arreu dels territoris de parla catalana. Es fa la tria d'un autor o autora a qui s'encarrega un poema que es tradueix a nombroses llengües, mostrant la riquesa mundial de la poesia en un joc de tornaveu poètic de gran extensió territorial. Aquest any, el poeta escollit ha estat Josep Carner, també conegut com el príncep dels poetes catalans i el màxim representant de la poesia del noucentisme. Aquesta tria ha estat deguda al commemorament del 50è aniversari de la seva mort. Josep Carner fou un poeta, periodista i traductor català nascut a Barcelona l'any 1844 i mor a Brussel·les al 1970. Era llicenciat en Dret i en Filosofia i Lletres. Des de jove, col·laborà en importants publicacions literàries i periodístiques i en vàries iniciatives i projectes culturals. El 1911 entrà a formar part de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i el 1921 ingressà a la carrera diplomàtica que el va portar a exercir càrrecs a diferents països sense abandonar la seva col·laboració en l'escena cultural catalana a través de publicacions en premsa. Durant la Guerra Civil Espanyola es mantingué fidel a la República i les idees democràtiques i no tornà a residir a Catalunya. Durant la Segona Guerra Mundial va viure a Mèxic i després a Bèlgica, on va exercir com a professor universitari. Des de l'exili va mantenir l'activitat política i cultural en defensa de la cultura i la llengua catalanes. Des de la seva primera publicació poètica, Llibre dels Poetes, i la publicació de Els fruits saborosos, es va consolidar com a poeta reconegut i va començar a conrear una vasta producció literària, sobretot poètica, que inclou obres tan destacades com Auques i ventalls, El cor quiet, Arbres i Naví, gràcies a les quals es féu mereixedor de l'etiqueta de príncep dels poetes. És per això que avui, 50 anys després de la seva mort, el commemorem d'aquesta manera per tal de recordar el gran poeta noucentista.